I l'Anna Tarrés ja s'ho mira. Home, més que res que és molt llarg, no? Tot el que has ha arribat apuntat. molt puntual i gairebé ofegada, sortia d'entrenar, ja ho ha dit, i ha demanat un talladet sense sucre. És petonera, m'ha fet un bon petó, que això sempre s'agraeix, perquè a vegades et fan petons una mica d'aquests... Ai, però no, bé, molt bé. Diu que té poques medalles perquè els entrenadors no en reben. És el que passa. Ve vestida d'esport, mai millor dit, tota de negre, però amb roba molt còmoda, bambes blanques, jaqueta aparentment impermeable i bossa gran i de coloraines. De complements, i anem de dalt a baix, ulleres d'untura blanca, dos perletes de color freixenet, un collar amb una noia a l'inrevés, és una nedadora, en realitat, el braç dret porta 3 polseres daurades, 3 anells, tots ells al dit anular, i un d'ells amb una bola força gran. I al braç esquerre hi porta 2 anells. El del dit mig és un anell amb fons blanc i els aros olímpics. Sí. I el de l'anular és una cosa més brillant, sense medalles ni res d'això. Ha estat gairebé tota l'entrevista, diria, amb els braços creuats. No rígida, però amb els braços creuats deu estar còmode. Vull dir, no estava rígida, estava còmode, però els tenia força creuats. Ha matitzat això de ser dura, no per no ser-ho, sinó perquè pensa que és positiu. Ens ha fet saber que ara ja es treu els braços, ara ja se'ls ha posat a la cintura. Entrenen en piscina descoberta i després de les darreres setmanes a Barcelona, jo crec que ja estan preparades pel proper Mundial a l'Atlàntida, com a mínim, perquè ha fet una rasca com per entrenar. Mas, per cert, no pots llançar la pedra i amagar la mà. Quan has dit allò dels radiofonistes que criden, a l'Anna se li han obert els ulls i se li han posat com plats. Vull dir que no sé si parlaves d'algú d'aquesta casa, no? Però, no diré noms. Hem parlat força de disciplina. I de la tele. També. Hem vist que sota l'aigua també hi ha eufemismes, també es dona aquest món. La disciplina no és inqüestionable. Diu que es fa amb servei a l'equip. Això és molt maco. I quan es queixa, ho fa simpàticament. Diu que el llibre és molt simpàtic, que totes les reivindicacions són simpàtiques, perquè els homes ens escapolim de massa responsabilitats. A banda d'això, diu que li agraden els contes, o això hem vist, i sobretot els fantàstics. Ara s'ha fixat en Alicia, el País de les Meravelles, per la seva propera coreografia, però també en Alicia i els companys de la discoteca, Isidre i companyia de Catalunya Ràdio, a qui ha saludat quan ha arribat, i que li estan preparant les músiques guanyadores. I per últim, en els mundials també tenen decepcions, ja ho hem vist, com aquesta que hem sentit de la Gemma Mengual a la darrera competició a Roma, i tot i que l'Anna no ho sàpiga, això té un nom, i el sap tothom. Es diu Villarato. Però Villaratos a banda, el secret és feina, feina, feina i innovació.